dimecres tenim aquí els estudis de Ràdio Sant Feliu en Jordi Serra, del Servei Local de Català. Jordi, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Que aquesta temporada ja sabem que ve acompanyat... Sí. De moment d'alumnes, noies, dones, totes. Sí, s'ha de dir que la gran majoria d'alumnes són dones. Uh-huh. En alguns grups arriba gairebé a la meitat, a la paritat, uh-huh. però tradicionalment de sempre. Les dones estudien més que els homes. Sí, home, això ja ho sabem. Això ja ho sabem. Que estudien més, sí. Ho dic per experiència pròpia. No entrarem aquí en les causes, però... Però sí, la realitat és aquesta. Molt bé. De seguida tindrem oportunitat de saludar-la, però abans, com sempre, ens portes unes quantes notícies, no? Sí, comentem coses, perquè sempre passen coses, i en relació amb la llengua, sempre... D'una banda, nosaltres, el Servei de Català, estem en activitats després d'aquest breu parèntesi de Setmana Santa. Ara són inscripcions a cursos de català. La setmana que ve, els dies 8 i 9, començaran cursos trimestrals fins al juny. I, mira, justament avui i demà són els dies de matrícula per a alumnes nous. Els alumnes antics, els que ja han fet cursos el trimestre anterior, ja s'han matriculat, i ara és la convocatòria general per tothom qui vulgui fer un curs de català, però ha de córrer avui o demà, que és quan s'acaba el termini per matricular. Així que ànims, segur que algú que ens escolti deu tenir interès a fer un curs. I en relació amb la llengua, doncs també passen coses. Per exemple, com sempre passa, el Cinebaix té una oferta de cinema en català, ara ha fet uns dies de festa, i aquest cap de setmana hi ha cinema infantil en català, perquè volia aprofitar-ho, amb un personatge conegut, que és gairebé com nascut a Sant Feliu, que és el Kung Fu Panda. Ja anem parlant. Kung Fu Panda 4, és el que tenim. Gairebé nascut a Sant Feliu. És de la família, ja el tenim. Ja l'hem fet nostre. És que sempre està en cartellera. Tinc sempre, la sensació que no ha caigut mai. Però era el 3, ara és el 4. I la Dúnia i l'Eco del Tambor, que és una pel·lícula infantil també, el cap de setmana, dissabte i diumenge, hi ha cinema en català a Ràdio Sant Feliu. Passen més coses encara. A Cinebaix. Al Cinebaix. Cinebaix de Sant Feliu, sí, perdó. No, dic, a Ràdio Sant Feliu encara no matem pel·lícules. Ni surt tot el arribarà. Kung Fu Panda. No tenim el Kung Fu Panda. Arribarà. També hem passat ara, que molta gent ho ha notat, la Setmana Santa. La Setmana Santa té, a part dels dies de festa, doncs té tot aquells cerimonials religiosos, catòlics, les processons, tot això. Sí. Que a Catalunya també. I les pel·lícules també. Són, i les pel·lícules aquelles de Ben-Hur i tot això. Sí. També. En tot això de les processons, segurament heu vist retransmissions d'aquestes processons i heu pogut sentir el vocabulari que s'utilitza. I algun d'aquests val la pena de remarcar-ho, perquè de vegades ens balla una mica el cap. Per exemple, sobre això del cap, el gorro aquest en forma de punxa que recorda el Ku Klux Klan, però que no és el Ku Klux Klan, això té un nom, que en català... Com es deia? Jo ho sabia. En català és una cucurulla. Cucurulla, això. Cucurulla. En castellà en diuen capirote. Uh-huh. El que hi ha dins, que és una persona, és un natzarè. És una persona? Sí, una persona que porta aquest... No és el Kung Fu Panda? Aquesta cucurulla. I és el natzarè, el penitent. Són penitents, però penitents ho són tots, portin o no portin. Normalment s'organitzen en confraries, que tenen una N pel mig, i a Catalunya també és molt típic veure processons d'armats, de persones que van vestides de romans. No és un còmic de l'Astèrix, és una processó de Setmana Santa. Són armats o en alguns llocs... És veritat, diuen... sembla que hagin sortit del còmic, A mi sempre m'ho recorda, sempre que els veig, dic, ara, d'aquí un moment sortirà l'Obelix i els estomac ara... No apareix mai. No, la cosa va de el Via Crucis, no?, de la crucifixió. Són armats o manaies en algun lloc. I això també té un sentit figuratiu. En molts llocs es parla de manaies, com aquells empleats d'una empresa. No? I armats per què? Perquè van amb armes? O... Perquè van armats, sí, van amb espases i llances, i és tot molt, molt didàctic. A més, últimament s'ha introduït un terme en la llengua catalana relacionat
amb la Setmana Santa, que fins fa poc no hi era, és un terme castellà, són les saetes, que són aquests cants religiosos que es fan al pas de les processons. Sí. Aquí no és costum, no és tradició, la gent no fa saetes, però se senten i fins i tot en alguna processó de caràcter més andalús o castellà es poden sentir, i ara ja s'ha regularitzat el Tercat, ja ha reconegut el terme així, tal com l'original. Saeta. Saeta. I al final de tot, com ja se sap, el que ve és la crucifixió. Crucifixió, que és posar una persona en un crucifix. No? Problema, que el verb no té X. La crucifixió sí, el crucifix també, però el verb és crucificar. No és crucifixar. No és crucifixar. I, per tant, aquest senyor, Jesús, està crucificat, com alguns de nosaltres també. I, finalment, val la pena de recordar que algunes persones el que fan aquesta Setmana Santa, i alguns tot l'any... Vacances els que poden, però la majoria es flagelen. Això és un rite, és una tradició en alguns llocs, sí. Però que hi ha gent que té aquesta tendència durant tot l'any. Flagelar-se acaba amb la geminada, perquè ve de flagell. Així com el flagell té dues L's, doncs el verb flagelar també. Doncs és un recordatori d'aquesta Setmana Santa que hem passat, a veure si ho podeu recordar per a la pròxima, per parlar amb propietat. Molt bé. De la ou de Pasqua, tot això ho tenim controlat, eh? L'ou de Pasqua, sí. Sí, ho tenim controlat. Sí, no? Sí, l'ou sí. de Pasqua és una tradició del dilluns de Pasqua. Té la seva història, també, però bé. L'altre dia em van comentar, passes que, clar, quedaré fatal perquè no me'n recordo el nom. Una senyora que va dir que havia fet llesques, em sembla, llesques de Santa Teresa? Torradetes de Santa Teresa. Torradetes de Santa Teresa? Sí, aquí es diuen torradetes de Santa Teresa. És a dir, torrijas. En castellà en diuen torrijas. El que passa que a Castella... No ho he dit prou malament. A Castella i Andalusia el costum és de fer-ho per Setmana Santa. I aquí aquestes torradetes jo les he vist sempre per Santa Teresa, que és a l'octubre. No necessàriament per Setmana Santa. Oh, a casa meva n'hi havia. Sí. Sí, sí. Bé, un convidat que les va portar. S'acostumen a fer panades o panadons, que són una mena d'això, d'empanades però grosses, amb espinacs o d'altres coses, que són molt típics tant de Catalunya com de Mallorca com de València. El menjar típic i el bacallà amb ou dur. També. També és propi de la, Setmana Santa. Tot això és el que ens hem pres per Setmana Santa i ara fins l'any que ve, res. I així estem ara, a dieta. Per acabar, notícies sobre llengua, jo volia comentar una petita notícia, que són aquelles petites batalletes que es van donant quotidianament aquí sobre la llengua, que és el cas de l'empresa Cacaolat. No és per fer propaganda de res, simplement per comentar aquest cas. Cacaolat és una empresa molt tradicional, catalana, molt antiga, de la Granja Via B, etc., que molta gent té com molt familiaritzada a casa. La notícia ha estat que Cacaolat últimament havia retirat el català del seu etiquetatge. O, més ben dit, l'havia reduït al mínim, que són aquells, que hi ha informació per al consumidor. I això va generar una campanya a xarxes socials, de gent que protestava, que es queixava, que com podia ser que una empresa tan catalana renunciés. Això, el cas és que aquesta campanya a xarxes socials ha tingut ressò, ha tingut èxit i Cacaolat ha rectificat la seva política i ha reincorporat el català. No a tots, encara hi ha espais, hi ha espais que no té lloc i que hauria de tenir, però s'ha restituït parcialment. Això vol dir, la notícia és que aquestes campanyes en xarxes socials també funcionen. També és un mecanisme per demanar que les empreses ens tractin el català amb normalitat. Llàstima per això que una empresa catalana hagi de cedir, no?, a la pressió social de les xarxes i no ho faci per iniciativa pròpia. És una mica una anomalia.
no hauríem d'estar fent campanyes contínuament, sinó que les empreses ja haurien de tenir aquesta iniciativa que dius tu. Però en el cas que les, el que és cert és que les empreses amb certa facilitat cedeixen a allò que se'n diu l'algoritme, allò de les xarxes socials que t'impulsa a, a arribar al màxim de gent i aleshores economitzes llenguatge i tal. Però hauríem de tenir una consciència i no hauríem d'esperar que la gent protestés davant d'això. La notícia és que s'ha donat aquest moviment i aquest moviment ha tingut efecte. De manera que benvingut no, sigui, tots, no? No tot està perdut. Molt bé. Doncs dèiem, Jordi, a l'inici que avui venies acompanyat d'una alumna de català, la Lorena Mogrovejo. Ho he dit bé, Lorena? Sí, és correcte. Molt bé, fantàstic. Lorena, tu ets de Bolívia. Soc de Bolívia. Molt primer bé. Que nada, bon dia a tothom. Bon dia. Que no he saludat. Lorena, com arribes aquí? Bueno, jo vaig arribar, jo una mica com les pel·lícules, vaig arribar per amor, perquè jo abans vivia a Madrid. Sí. Vaig viure 12 anys i finalment vaig poder complir el meu somni de conèixer un país asiàtic. I vaig anar a la Xina i va ser allí on jo vaig conèixer el meu marit. A veure, i de la Xina aquí? A veure, perquè igual m'he perdut. Sí, no, jo vivia a Madrid. Sí? I llavors vaig agafar un viatge organitzat, que era d'un mes. I a jo vaig Xina? Ser l'única que sortia de Madrid, perquè la resta del grup, curiosament, eren tots catalans. I en aquest grup hi havia... I amb aquest grup, clar, allí jo vaig conèixer el meu marit. Molt bé. I va ser definitiu, perquè vam estar separats 4 o 5 mesos i va ser quan vam decidir que tinc que venir a viure aquí i va ser d'aquesta manera que jo vaig arribar a Barcelona. Molt bé, molt bé. I vas començar a aprendre català ja a casa o...? Jo vaig arribar un diumenge i me'n recordo que el dilluns, l'endemà, me'n vaig anar a l'Ajuntament i per agafar els cursos de català, perquè jo això sí que ho tenia ben clar, de que hauria d'aprendre el català, no? O sea, no podia jo estar sense parlar-lo. Jo sabia molt bé que... que t'obre molt més portes, no? I que, a més, com diu la dita, on vagis, fes el que vegis, no? Molt bé. Aquesta dita no sé si... No, jo l'he catalanitzat, no sé si l'he fet bé, però... Ha quedat bé. Ha quedat bé, i tant que sí. Lorena, llavors, ja fa molts anys que estàs estudiant català? Bueno, fa 10 anys que sóc aquí, a Catalunya, i va arribar el meu fill, Dora, la veritat, i és molt curiós perquè quan jo vaig decidir de que tinc que parlar el català ha sigut per al meu fill, perquè ell va néixer diagnosticada amb l'espectre autisme i era molt curiós perquè ja sent un nadó, jo notava que li feia més cas al meu home i a mi no. I jo pensava, però sembla que és perquè li parla en català. I jo, fins ara jo tinc aquesta sensació de que a veure el català és molt més dolç que el castellà. El castellà és dur. Si ho compares un llenguatge amb l'altre... Sí. I si ho compares amb l'alemany... Bueno, ja... Això no ho digues a un alemany, que et dirà que és molt suau. Això li dic a la Lorena, jo a un alemany no li diria pas mai. Sí, sí, i va ser això, que jo vaig començar a parlar ja català a casa, però perquè estava jo motivat per al meu fill, i penso que ho vaig fer bé, perquè sí, jo vaig notar canvis també, que el nen feia més cas, i bueno, i ara tinc que aprendre, perquè ara ja el meu fill té 9 anys, i què passa? Que com que ja està gran...
quan em senten parlar, diu, mama, és que no és així, estàs parlant malament, és que no dius bé, no és així. Estem en aquesta edat ja que comencem a corregir, clar, clar, ara ja tinc que estudiar perquè, clar, més al davant he d'ensenyar-li coses més difícils i... Clar, perquè ella està escolaritzat en català. Sí, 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 sí. Bueno, però a veure, sí, a les escoles en català, però curiosament és ell l'únic nen de la seva classe que parla català. Caram. I quan surt al pati, tothom parla castellà. Ja. I, bueno... D'això n'hem parlat moltes vegades, sí. D'aquesta... Sí, però hi ha un aspecte que no n'hem parlat gaire i que és molt interessant pel que diu la Lorena, és que ara últimament es parla molt que el català... Doncs ja no és tan usat com abans, no està, que està perdent terreny. En realitat, les llengües desapareixen quan es deixen de transmetre de pares a fills, o de mares a fills, més aviat, no? I en el cas del català és curiós perquè aquests canvis generacionals es donen molt més a favor del català. És a dir, que el que hi ha més són pares i mares castellanoparlants, com és el cas de la Lorena d'inici, que decideixen parlar en català als seus fills. Això es dona molt més que no al contrari. Per tant, l'estadística marca que, no, que la progressió és favorable al català. Després hi ha molts altres factors, no, d'immigració, de prestigi, etc. Però el que és la conservació i transmissió de la llengua presenta dades favorables, entre altres coses, per això que ha comentat la Lorena mateixa, no? Que es transmet de pares a fills. Lorena, què és el que més et costa, tu, d'aprendre català? La conjugació de verbs. I... Mira-me, com si jo hagués inventat. No, tu no has... no l'has inventat, però... Sort miro perquè... Sort. Jo sé que el Jordi ho nota quan jo parlo, que, clar... Penso que aquesta parlar correctament ens consta molt als alumnes. Sí, sí. Jo crec que sí, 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 aquesta part. I hi ha que dir-ho també als pronombres febles. Aquests són un clàssic, els pronombres febles no fallen mai. Sí, aquests. És el top. Aquests, sí. Però bueno, ja ens ficarem les piles i ho farem. Molt bé, molt bé. Lorena, tens ocasió de parlar català habitualment? És a dir, a banda de les classes que fas de català, a casa parleu català, a la feina, al mercat... Sí, sí, sí. Bueno, jo a l'escola, de fet, el meu home em va dir parla perquè jo no treballo, estic per al meu fill, al 100%, i ell em va dir parla a l'escola en català, perquè si no parles és que no aprendràs. I això ho he fet i encara que he tingut anys que no he pogut estudiar el català, com que el parlava a l'escola... malament, però encara que parlis malament has de fer-ho, perquè has de perdre aquesta vergonya per llençar-te i ja ho corregiràs després és perdre aquesta por o la vergonya, que la gent pateix per la vergonya i no hem de tenir vergonya, perquè la gent, tu veus que ho agraeix quan, encara que parlis malament, no, molt bé, no et preocupis, és molt amable, i jo sempre dic, no em parlis en castellà, parla'm en català, perquè jo castellà jo ja parlo, jo ja parlo el castellà, no necessito aprendre res. El que necessites és que el parli en català. Sí, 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 sí. Ella no ho diu, però tu estàs fent el voluntariat, Lorena, oi? Ah, sí, també. Tens un voluntari. Sí, tinc la meva parella lingüística, molt maca, estic encantada. I, bueno, penso que el consorci, així com té bons professors i professores, també els voluntaris són grans persones. Jo tinc bona experiència amb tothom. Jo he tingut altres professors i parelles també i molt bona experiència. O sigui que us animo als companys de català que ho facin, perquè guanyaran un amic també. És maco això. Molt bé. Sí. Doncs Lorena Mogrovejo, moltes gràcies per explicar-nos la teva experiència amb la llengua.
I el Jordi Serra, doncs res, gràcies també. Ah, de res. Gràcies a tu, gràcies a vosaltres per fer-ne difusió. Que vagi molt bé. Continuarem. Gràcies, bon molt dia. Molt bé. Adéu. Adéu.